Sí, avui és 25 d'abril. Ja estem ahir. En recordeu-se, lo primer, en les xarxes socials. Felip V Caravall, senyeres també valen, El País Valencià ben gran. Ara tot això per avui, Algun eslògan, algun discurs de Dia de les Llibertats del Poble Valencià. Que això, a veure, en concret això no significa res, però, bueno, ahir pompós és un rato. Ara, això sí, demà això s'ha d'acabar també, Això és per avui. Avui és dia d'això, d'anar de concert, País Valencià amunt, País Valencià avall, les senyeres, que si la llengua... Però en recordeu-vos que avui el nacionalisme dura fins a les 12 de la nit, Això com la Cenicienta. I demà, ja si vos parlen en castellà, recordeu-vos, home, per educació, contestar en castellà, assumiu que lo de la nació valenciana i tot això, home, avui teu pas, però demà recordeu-vos que sou espanyols, vale? Que a voltes algú allarga això, però no. Resumint, avui imatges, senyeres, concert, però demà el gavet en la feina, votar al PSOE i totes aquestes coses, vale? Vinga!